Crec que tu podries ser un més que digne candidat. Jo voto per tu, activista local. Potser ens trauràs d'aquest embut, ens lliuraràs del banc central. Mira cada que ho fan, em trec el barret. Si no fos per la ratafia que em lliurà de l'agonia, em fotria un tret. I si tu ja et va bé, si a tu tot és igual, actua com si estiguessis a les portes de la Tercera Guerra Mundial. Jo només volia donar-vos la benvinguda i especialment aquest any que fa 25 anys de curses al circuit. Per tant, 25 anys d'estructura d'estat, 25 anys de motor de l'esport, de motor de la indústria del motor també, i ara més que mai ser la possibilitat avui de ser motor també del procés, acollint aquesta motorada cap a la independència, per nosaltres és molt d'orgull. Hem de fotre-li molt de gas, com deia el Joan, perquè realment aquest any sigui l'última motorada per la independència. Que sigui la darrera perquè voldrà dir que l'any que ve tornarem a veure en el Joan i a la gent del circuit i ens tornarem a veure aquí per celebrar una motorada en un estat independent. Gracias, compañeros de Súmate. Yo estoy seguro de que prácticamente aquí todo el mundo se ha sumado a lo más importante que se nos presenta en la vida, que no es ni más ni menos que la independencia de nuestro país. Estáis un poco callados, parece que el sol ha podido con algunas personas un poco más débiles. Yo lo entiendo porque yo ya tengo también una edad en la que me tengo que esconder del sol como Drácula se escondía. Tengo que esperar cualquier oportunidad, pero lo hago al sol, a la sombra, con frío, con calor y con lo que haga falta. És de rebut l'humanitzar un patriota com és en Salvador Sarrià, perquè ja sabem com les gasten des de les Espanyes i la pressió que pot arribar a haver perquè no es faci aquesta motorada. Per tot això, donar-li senzillament les gràcies, dir-li que ha deixat una herència d'un equip potentíssim, una gent increïble, la gent d'aquí del circuit. L'any passat ho vam dir, aquest any ho repetim i ho confirmem. És increïble. Moltes gràcies, Salvador. Ni mai seria res més que una fantasia i un capritx d'adolescent. Esperava aquest moment. Quan dèieu que aquestes lluites són només per somiar truites, que és millor anar a córrer cuites, engreixar el compte corrent. Esperava aquest moment. Quan dèieu
dieu amb veu tossuda, aquesta idea és collonuda, però és una causa perduda, mai sereu pas més decent. Esperava aquest moment. I si som on som ara, és perquè no ens aturaren, és perquè vam decidir no fotre-us cas. I vam creure imprescindible voler més del que és possible i convertir l'utopia en desenllaç. Descendents de mena, donant copets a l'esquena, amb Déu com si us fes pena, que pecava d'innocent. Esperava aquest moment, llanço amb paternalisme i advertint-me La libertad de que da la moto solo la puede igualar la libertad de la independencia de Cataluña.